Moltes gràcies, Josep. Gràcies a tots els que han decidit venir en esta soleada tarde a escuchar nuestras ideas sobre lo que ha pasado en Rusia hace 100 años. Vamos a ver, el título no es del todo correcto porque debería ser 27, pero como ya estaba puesto así en el programa, no lo he cambiado. 27 es simplemente porque Walter Benjamin se va de Rusia, regresa a Alemania en enero de 27. Es decir, hay un pequeño error, pero no es muy grande la diferencia. Aquí ya tenemos los tres personajes principales de los que voy a hablar, pero voy a hablar un poquito más que esto, por una sencilla razón. Creo que es importante ver un personaje concreto, pero, y de esto hablaré en un momento, también es importante ver varias perspectivas, porque evidentemente, dependiendo de la persona, los relatos se van a distinguir muchísimo, lo hemos visto durante estas jornadas, lo diferente que puede ser un punto de vista de un viajero. Y entonces, a mí me ha parecido interesante contraponerlo dentro de una misma ponencia. Y eso es de lo que estoy hablando, básicamente. Claro, hay muchísimas ideas al respecto, pero como marco teórico, Josep ha dicho una parte de mi formación que ha transcurrido en esta universidad, otra parte ha transcurrido en Alemania, con lo cual no puedo evitar volver a hablar de la teoría como buen alemán que soy. Y la teoría que propondría para esta ponencia en concreto sería esta, consistiría de dos partes que hablan de una cosa muy parecida de dos maneras muy diferentes. Ortega y Gasset, en el primer artículo de su Espectador, en el 1916, habla, es una cita suya, de describir la vertiente que hacia mí envía la realidad, es decir, perspectiva, y Karl Mannheim, que es un sociólogo de origen húngaro, pero que luego estudia en Alemania y acaba viviendo y muriendo en Inglaterra, relacionado con la London School of Economics, publica una obra en el 1929, que se llama Ideología y Utopía, luego se traduce al inglés, un poquito más tarde, bueno, bastante más tarde al castellano. Y él habla de una cosa, bueno, en alemán, Seinsverbundenheit des Denkens, a veces ponen también Wissens, es decir, conexión del ser o estar y el pensamiento o el conocimiento, que va en una dirección un poquito diferente porque habla más del contexto, pero acaba siendo una idea muy parecida. El contexto define nuestra perspectiva. Este es el punto que me parece muy importante. Claro, Mannheim, como es alemán en su forma de pensar y en su socialización académica, hace mucha distinción, ¿no?, entre Verbundenheit, Gebundenheit, que sería conexión, y lo otro, incluso la dependencia de uno y lo otro. Todo esto, que sería interesantísimo para entrar en detalles, viene a significar lo siguiente, desde el punto de vista de Mannheim, que todo pensamiento es ideológico, y de ahí proviene el valor de múltiples perspectivas que intentaré mostrar en lo siguiente. Vamos a ver. Entonces, contexto es importante, ya lo he dicho más de una vez en los últimos 10 minutos y lo voy a repetir una y otra vez porque define mi propia mirada sobre todo lo que estoy haciendo como investigador. El contexto del que hemos hablado una y otra vez, probablemente, es primero internacional. Y el contexto internacional en estos momentos es
para las dos partes en las que nos vamos a centrar, es decir, para la Unión Soviética y para Alemania, es un contexto muy complicado y es un contexto que está marcado por el Tratado de Rapallo en la Ribera Italiana, al margen de la Conferencia de Génova en 1922, alrededor de la Semana Santa. La delegación soviética y la delegación alemana se encuentran para cerrar un acuerdo y lo consiguen. Evidentemente tienen un interés muy, muy obvio en cerrar este acuerdo. ¿Por qué? Bueno, porque después de la Primera Guerra Mundial ambos estados son una especie de paria entre los demás, los alemanes porque han perdido la guerra, la Unión Soviética porque es un régimen comunista que evidentemente está aislado frente a los demás regímenes capitalistas. Intentan salir del aislamiento internacional y empiezan una cooperación económica y militar. De hecho, las dos cosas ya han empezado antes del tratado, pero con el tratado lo oficializan y incluso hay un pasaje ahí que los alemanes dicen vamos a apoyar a las empresas alemanas en sus esfuerzos, etcétera, etcétera. Es decir, según el Tratado de Versalles, los alemanes no tenían derecho de hacer ciertos tests con, por ejemplo, con equipamiento militar como los aviones. Y las empresas alemanas lo hacían, por así decirlo, de forma privada en la Unión Soviética. De esta manera, el Estado alemán podía decir, bueno, es iniciativa privada, nosotros no tenemos nada que ver. Y con el Tratado de Rapallo eso se oficializa. Vale. El contexto internacional, por otro lado, es también, claro, el mapa no es de los años 20, sino más o menos la evolución entre las dos guerras, entre la Primera y la Segunda Guerra Mundial. Es una Europa que no es un continente para nada estable, donde a mediados de los años 30 quedan pocos estados democráticos, el resto es o directamente fascista nacionalsocialista o tiene una dictadura. Claro, la Unión Soviética es comunista ya desde 1917, bueno, mejor dicho, desde 1921, porque claro, durante la guerra civil no se sabe cómo va a acabar aquello. Y en este contexto son los viajeros alemanes los que hacen una visita en la Unión Soviética, es decir, una inestabilidad y también alternativas que son muy, muy complicadas. O sea, no es que aquello que está pasando en Europa sea mucho más amable de lo que está pasando en la Unión Soviética. O sea, es la elección entre la peste y la cólera, de alguna manera. El cólera sería, ¿no? En castellano, el cólera. Bueno, entonces, por otro lado, tenemos el contexto interior de la Unión Soviética. La Unión Soviética está de camino, a mediados de los años 20, está de camino hacia una dictadura, hacia la dictadura estalinista, pero todavía no está dentro de esta dictadura. Es decir, en enero del año 24 muere Lenin, ya estaba fuera de la política desde hacía algunos años, porque después de los atentados ya no podía participar activamente en los asuntos del Partido Comunista y del gobierno del Estado Soviético. Pero, claro, tenemos este paréntesis, es difícil decir si es entre 1922 y 28, o sea, los años no son exactos en este caso porque no sabemos cuándo se puede hablar concretamente de una dictadura controlada completamente por Stalin, pero es más o menos este periodo de 5, 6, quizás 7 años antes de que Stalin
sale como vencedor en las luchas interiores del Partido Comunista de la Unión Soviética, que entonces no se llama así, pero esos son detalles que no afectan el cuadro general. El contexto soviético, por otro lado, es también un contexto de cambio socioeconómico de una enorme envergadura. Estamos aquí. Bueno, el cartel de hecho es muy interesante porque habla de la electrificación de la Unión Soviética y abajo hay un eslogan bastante conocido de Lenin que el comunismo significa el poder de los soviets más electrificación. Electrificación como símbolo de todo lo moderno. Es decir, si tenemos el poder de los soviets, léase poder del Partido Comunista, más modernización de la Unión Soviética, esto será el comunismo. Esta es la idea que se intenta implantar. Pero claro, ¿cómo implantarlo? A través de una economía planificada, este es el camino que gana al final, o a través de un sistema semicapitalista, el llamado, la llamada NEP, porque es la política, nueva política económica. Bueno, no se sabe. A mediados de los años 20 esta batalla no está resuelta y entonces los viajeros alemanes o de cualquier otro país que vienen a la Unión Soviética a mediados de los años 20 ven un país que está saliendo de la guerra civil, que ha sufrido mucha destrucción, pero que también empieza a vivir de alguna manera, hay una cierta estabilidad económica, se reconstruyen cosas y todavía no hemos llegado al primer plan quinquenal que cambiaría mucho el curso de la economía soviética y también de la política. Bueno, ahora entramos ya en los viajes mismos. Creo que ya se han mencionado alguna vez durante estas jornadas, la Unión Soviética entendía, los funcionarios del partido entendían bastante bien que necesitaban hacer mucha publicidad para su país, para su régimen en el extranjero. Para eso se fundó en el año 1925 la llamada Asociación Soviética de las Relaciones Culturales con el Extranjero, las siglas rusas sería VOX, dirigida la asociación por Olga Kameneva, que es la hermana de Trotsky y que está casada con el secretario del Partido Comunista de Moscú, es decir, un personaje, ella, muy importante en este contexto, pero aliado a un ala del Partido Comunista que pierde. Trotsky se exilia, Lev Kamenev será ejecutado, Olga Kameneva también, un poquito más tarde, es decir, pierden contra Stalin y sufren las consecuencias que en aquel contexto evidentemente son muy duras. Entonces, el objetivo de esta asociación consiste en promocionar la imagen positiva de la Unión Soviética en el extranjero. Y encuentran dinero para eso, como entienden que es importante, encuentran dinero para eso, dan bastante financiación a las sociedades de amistad con la Unión Soviética. Hay una sociedad de amistad con la Unión Soviética en Alemania, también en los Estados Unidos, en muchos países. Y esto les reporta bastantes frutos. Bueno, claro, no sabían de entrada cómo iba a funcionar eso. Hay un artículo muy interesante de Michael David Fox, un investigador estadounidense especialista en la Unión Soviética de este periodo, que habla de una evolución de Vox, que al principio intentan dirigirse a una sociedad que llama ilusoria, sociedad genérica occidental, y luego se dan cuenta, no, lo que tenemos que hacer es buscar
la gente más potente intelectualmente en esta sociedad porque tienen más influencia. Y a través de estos transmisores podemos promocionar nuestra imagen positiva en Occidente. Kamina también, como he dicho, es un personaje muy interesante. Ella, de hecho, ya trabajaba en este tipo de cosas antes incluso de que se constituyó formalmente la Asociación de Colaboración con el Extranjero. Y es una contradicción, ¿no? Una salonier, una idea que relacionaríamos con el mundo burgués, pero es roja, es muy radical, bolchevique. Ella misma es una contradicción, esta mujer, y sin embargo es muy importante porque es como un vínculo de la cadena que conecta los intelectuales de Occidente con el mundo soviético. Otra cosa que, a diferencia del artículo de David Fox, será más difícil de encontrar y más difícil de leer para la mayoría de vosotros porque no está traducida al inglés, viajes a los soviéticos, el turismo a Rusia entre 1921 y 41, de un autor alemán, de hecho, si no me equivoco mucho, ha sido su tesis doctoral, y Matthias Hecke lo que hace es analizar el turismo y los viajes en términos muy generales, la parte logística, la organización, no tanto la parte discursiva, digamos, en la que me voy a centrar ahora. Claro, analiza más de 100 crónicas de viajes, los clasifica, que son profesionales, ya sea por negocios o periodísticos, estos viajes, turismo, luego delegaciones de trabajadores, evidentemente, que van a ver el primer estado de la clase obrera, y los deportistas también. La fotografía que vemos aquí, por cierto, no es de los años 20, es de principios de los años 30. Hace 4 años el Museo Olímpico de Lausanne ha hecho una exposición sobre los deportes en la Unión Soviética en el contexto de las vanguardias rusas. Entonces, de ahí estas fotografías. Parece que es muy difícil encontrar fotos de certámenes deportivos de los años 20, porque en la exposición había muy pocas cosas de los años 20, sobre todo fotos de los 30. Es decir, es un poco anacrónico, pero no mucho. Entonces, el análisis de Hecke se basa en muchísimas publicaciones, porque, claro, viajeros alemanes que he elegido yo son estos tres. Erich Obst, que era catedrático de la Escuela Técnica de Hannover, es un geógrafo, y por lo tanto tiene una visión académica. Luego, una visión periodística de Egon Erwin Kisch, y luego una visión muy íntima de Walter Benjamin. Pero viajeros alemanes había muchísimos, tanto periodistas que habían visitado el país de los soviets antes de Kisch y después, como académicos alemanes. El caso de Benjamin es muy particular. Como vemos, los libros de Obst y de Kisch se publican inmediatamente después de sus viajes. El diario de Moscú de Benjamin no se publica hasta el 1980, es decir, 40 años después de su muerte. Ahora veremos por qué. Y, muy curioso también, soy un aficionado de Tintín, pero no tanto, y entonces no sabía que el primerísimo libro de la serie trataba precisamente sobre la Unión Soviética. El viaje de Tintín, del periodista, claro, es el que se acercaría más a Kisch. Trataba de un viaje de Tintín a los soviets, que evidentemente este no sería un alemán sino un belga, pero ya son matices. Entonces,
El primero del que estaremos hablando ahora, el señor Obst, que estudia geografía, es empleado del Instituto Colonial, es decir, cuando Alemania todavía es un imperio, intentan colonizar África y otros países, entonces él colabora ahí. Luego es profesor en Estambul, ayuda a los turcos de construir su servicio meteorológico, etcétera, etcétera. Y luego es catedrático en Hannover, luego en Breslau, que hoy es Polonia, pero en aquellos momentos era universidad con mucha tradición, una universidad alemana. Y es coeditor de la Zeitschrift für Geopolitik, es decir, la revista de geopolítica, con lo cual sabemos que, a ver, evidentemente no es ningún nazi, en ningún momento es un nazi, nunca entra en el partido, pero es un burgués bastante conservador. Entonces, su visión es académica, tiene un estilo bastante ameno, eso sí, o sea, no es uno de estos tostones que a veces producen los académicos alemanes. Pero, evidentemente, es un libro que hoy ya no se lee. Yo lo he encontrado aquí en la Biblioteca de Cataluña, la primera edición. Y si no me equivoco mucho, no había más ediciones. Existe esta edición, o sea, ni en alemán. Y, evidentemente, no está traducido ni siquiera al inglés, si no me equivoco mucho, y al castellano de ninguna manera. Es decir, en el 25 es un libro que por lo visto se lee bastante, pero después de la guerra ya nadie se acuerda de la existencia de este libro. Claro, de eso ya hemos hablado un poco. ¿Para quién escriben estos autores? ¿Quién le da dinero para sus viajes? Eso influye mucho en la manera de la que ven las cosas y de la que las describen. En su caso es, evidentemente, el apoyo del gobierno prusiano, de las autoridades soviéticas, él las menciona expresamente, la organización de Kamenevá. Eso es muy curioso, porque él viaja en el 24 y, como sabemos, esta asociación, Vox, se funda formalmente en el 25, es decir, existía ya algo antes, y luego, claro, cobra también a través de las publicaciones, publicación inmediata en periódicos liberales y conservadores, por ejemplo, Münchner Neueste Nachrichten, Kölnische Zeitung, etc. O sea, son periódicos del centro burgués, a veces un poquito más de derecha, pero de ninguna forma radical. También en el periódico, en la revista de geopolítica, y muy interesante, el libro está acompañado de un gran número de fotografías que por lo visto el propio Obst o su asistente están tomando durante su viaje. Entonces, lo que es interesante es que Obst visita, entre otras cosas, el norte ruso, toda la región de aquí, ¿no? del mar Blanco, que normalmente los viajeros a la Unión Soviética no visitan. Él sí. Y tiene un enfoque muy claro. Es geógrafo, entonces está interesado en hechos, y el libro describe lo que hay, pero tiene un enfoque muy claro en lo que pasa a nivel económico, en lo que pasa en las relaciones sociales, pero a nivel, una vez más, relacionado con la economía. Y es un punto de vista, lo que llamaríamos científico en el mejor sentido de la palabra. Es decir, hay crítica, y hay bastante crítica, pero también hay un intento de entender por qué las cosas funcionan tal como funcionan. La crítica, evidentemente, va en contra del dogmatismo en la economía, en contra de la exclusión de las clases cultas, la policía secreta, pero por otro lado, Obst lo que ve es también que hay una capacidad organizadora del Partido Comunista. Y si un alemán dice esto,
no será una cosa dicha por decirla. Destaca positivamente la política de las nacionalidades. En el ejemplo de Ucrania dice, bueno, han encontrado un camino de cómo se puede tratar con el nacionalismo periférico ucraniano. Han hecho esto y lo otro y parece que les funciona, no está mal. Incluso dice, no tenemos que engañarnos, el régimen, eso es el año 24, el régimen soviético es estable, está aquí para quedarse. O sea, es mejor reconciliarse con ellos, hacer negocios y no pensar en que, bueno, en un año se irán. No, no, no. Bueno, por un lado. Ahora contrastamos eso con otro viajero, Egon Erwin Kisch. Esta frase es... No sabemos si esta frase es cierta al 100%, pero refleja bastante bien. Supuestamente la ha dicho con un amigo suyo en una conversación cuando estaban exiliados en París. ¿Qué es eso, no? Sabes, en realidad no me puede pasar nada, soy alemán, soy checo, soy judío, soy de buena familia, soy comunista, soy un Kosbusch, es decir, de una asociación estudiantil alemana. Algo de ello siempre me ayuda. Es una descripción bastante exacta de lo que era Kisch. Y Kisch es un señorito, sin duda. Por lo visto también durante su viaje a la Unión Soviética se ha comportado un poquito como señorito. Bueno, claro, las autoridades soviéticas le ayudaron también, como era rojo en aquellos momentos, pero también escribe cosas que se leen estupendamente. Es que es un reportaje literario, es uno de los inventores del reportaje literario, con unos ejemplos vivísimos de cómo es, con un poquito de fabulación. No todo lo que describe es verdad, pero él también no dice que todo es verdad, ¿no? Hay un poquito de, ¿cómo decirlo?, de invención dentro de lo que describe. Y le funciona muy bien, porque sus libros se venden, él puede ganarse la vida perfectamente. Esta es una lista, ¿no?, enorme en alemán. Muchas de estas cosas están traducidas al inglés, algunas al castellano. Este es el libro que se editó el año pasado en la editorial Minúscula, donde hay una selección de sus mejores reportajes. Kisch viaja un año más tarde, un año después de Obst. Entonces, avanzamos. Claro, aquí el apoyo a su viaje proviene de otro lado. Proviene del Partido Comunista Alemán, proviene de Vox expresamente. Los reportajes, antes de salir como un libro, salen en la revista Das Neue Russland, la Rusia Nueva, que es una revista que recibe dinero de Vox, de esta asociación soviética, o sea, directamente. Y Die Rote Fahne es la revista, el periódico oficial del Partido Comunista Alemán, con lo cual está clarísimo cómo será aquello que se publica ahí. Y el libro mismo, que es Los Zares, los popes, ¿cómo se dicen? Los sacerdotes, los curas y los bolcheviques. Se publica en una editorial burguesa, liberal, no comunista, y un libro de 10 ediciones hasta 1930, es decir, con muchísimo éxito. Claro, un viaje que no es exactamente el mismo que aquel que ha hecho Obst, pero en muchas partes parecido. Evidentemente una mirada muy benévola, en ocasiones casi propagandística, pero al mismo tiempo no solo. En ocasiones muy matizada, es decir, es un hombre muy inteligente, que sabe que no puede mentir tan descaradamente, incluso cuando describe algo y escribe algo para ediciones comunistas. Lo que destaca es la comparación continua entre la época zarista y la época actual, y la comparación continua entre la Unión Soviética y Occidente. Y evidentemente la Unión Soviética en esta comparación siempre sale bastante bien parada, porque
Quiche elige conscientemente dimensiones de comparación donde la Unión Soviética puede salir de forma muy positiva. Por ejemplo, las prestaciones que reciben los trabajadores en la Unión Soviética. Es cierto, no mentía. La miseria que había en el Imperio Zarista. Es cierto. Las relaciones entre las autoridades y el pueblo llano. Alemania, Occidente en general, en aquellos momentos, no es este mundo democrático, comparativamente democrático, que conocemos nosotros. Es un mundo con autoridades muy bien marcadas. Y en comparación con esto, la Unión Soviética no le parece tan mala. Y evidentemente también hay muchas informaciones sobre lo cotidiano, sobre la vida social, incluso tiene un cierto valor etnográfico su libro, porque vemos cómo vive la gente en Moscú, en San Petersburgo, donde sea, en la Unión Soviética, allá donde viaja Quiche, durante su vida cotidiana, normal. ¿A dónde van? ¿Dónde compran las cosas? ¿Cómo es el cine, el teatro, los pasatiempos? Es decir, todo lo que dice Quiche es, bueno, es un mundo nuevo, en muchos aspectos mejor, pero de hecho es un país como cualquier otro. O sea, se puede vivir en la Unión Soviética. No es aquello, el monstruo, se acaba la vida. No. Es un país que se está modernizando, que hay problemas, pero hay muchas cosas que han solucionado muy bien. Y entonces, ¿por qué no? Y finalmente, tenemos la tercera visión, que es de Walter Benjamin, que en su época nadie se entera de su diario de Moscú, pero sí se enteran de un artículo que publica. Pero primero, ¿quién es Benjamin? Bueno, aquí se conoce a Benjamin por la nefasta casualidad que él se suicidó, o quizás alguien lo mató. Existe una película sobre eso, ¿quién mató a Walter Benjamin? Entonces, en Portbou. Bueno, entonces, a partir de ahí, si alguien ha muerto en un pueblo que está a 2 horas de Barcelona y además escribe cosas interesantes, eso produce mucho interés, es obvio. Bueno, Benjamin también es alemán, pero no es del todo alemán. Bueno, en el caso de Quiche es incluso más fuerte la diferencia, ¿no? Porque Quiche ni siquiera es alemán, nunca ha tenido un pasaporte alemán, Quiche. Ha tenido un pasaporte primero austrohúngaro, luego checoslovaco. Pero hablaba en alemán, escribía en alemán, vivía en Berlín. Benjamin es alemán de nacimiento, pero es de una familia judía, asimilada, o sea, nunca se considera muy judío. También en el diario de Moscú dicen, bueno, celebramos la Navidad aquí y me siento tan protegido aquí en Moscú por primera vez en tantos años. Pero bueno, eso ya no porque está en Moscú, sino porque está en un entorno que le resulta muy agradable. Y es un outsider o incluso un misfit en muchos sentidos. O sea, uno que no se siente a gusto, o sea, es un hombre muy inteligente, evidentemente, muy erudito, pero que es demasiado poco convencional para el mundo académico alemán de aquellos momentos, y que también tiene, digamos, no conecta bien con los demás. Y por lo tanto tiene problemas, eso en parte también explica su camino un poco bastante desafortunado en muchos sentidos y el final muy trágico en Portbou. Claro, aquí estamos hablando todo el tiempo sobre las redes intelectuales. La red intelectual de Obst es la red intelectual de las universidades alemanas. La red intelectual de Quiche es la red intelectual del periodismo alemán, no necesariamente de izquierdas, sino un público muy amplio, y la red intelectual del ámbito comunista.
La red intelectual de Benjamin está relacionada, bueno, de hecho, como vemos, Benjamin no forma parte de ningún grupo en concreto, pero está relacionada con la escuela de Frankfurt, es decir, con Adorno, bueno, Krakauer quizás no tanto, y también con los estudios judaicos de Scholem, que de hecho con Adorno luego los dos editan la obra de Benjamin, y gracias a ellos dos, a Scholem y a Adorno, tenemos la oportunidad de leer aquellas ideas interesantísimas que ha formulado Benjamin. Y también la red intelectual relacionada con Martin Buber. De hecho, para una revista de Buber escribe un artículo estando en Moscú. Cobra de Buber, de ahí sale el dinero para su viaje, y sale un artículo en esta revista, Creatura, que es la criatura, una revista donde colaboran los teólogos judíos, los teólogos protestantes, los teólogos católicos, una cosa muy interesante. Pero claro, para Benjamin hay un triple impulso para ir a Moscú. Él está locamente enamorado de Asia Latsis, a la que ha conocido en Italia algunos años antes, y Asia Latsis es comunista, vive en Moscú, es actriz, ahora veremos, una mujer muy guapa, o sea, se puede entender que se enamoró de esta mujer tan inteligente, tan viva, tan guapa. Luego, profesional, claro, él está pensando, quizás puedo colaborar con los periódicos soviéticos, con la enciclopedia, con esto, con otro, sin hablar ruso, ¿no? Pero como corresponsal o lo que sea, porque necesita dinero, debido a que la empresa de su padre quebró, entonces él necesita dinero, bueno. Y también político, él está pensando, quizás, claro, Benjamin está interesado en las ideas de izquierdas, quizás podría entrar en el partido. Nunca lo hace porque es un hombre que no funciona bien dentro de la masa, pero se lo está planteando. Entonces, lo que analizamos aquí, de lo que hablamos aquí, es el diario íntimo. Probablemente Benjamin nunca se estaba planteando publicar este diario. No lo sabemos, ¿no? Pero probablemente no. Bueno, en el caso de alguien como Josep Pla, Al Cuadern Gris es un diario íntimo, pero evidentemente editado y reeditado y preparado por Pla para su publicación. En el caso de Benjamin, probablemente es un diario que no estaba pensado para su publicación y se publica en el 1980, tan tarde, porque bueno, porque los dos editores, Adorno ya no estaba vivo, pero Scholem sí, querían esperar a que Asia Latsis, esta mujer de la que estaba enamorado Benjamin, ya no esté viva para no herir las sensibilidades, aunque si leemos el diario no es para tanto, ¿no? Pero bueno, querían mantener esta regla. Bueno, aquí Asia Latsis ha publicado sus memorias en alemán, creo que están traducidas al menos al francés, y muy curioso, no sabía, lo he descubierto ahora, que Roser Amils, que es una novelista española, catalana, mallorquina, bueno, de aquí, ha escrito una novela sobre esta relación amorosa. Entonces, lo que hace Benjamin es una visión muy, muy diferente, porque primero está en Moscú, o sea, no viaja a ningún otro lado en la Unión Soviética. Segundo, ni siquiera sale mucho de los distritos centrales de Moscú, que digamos esta parte. Ahora Moscú es el triple de grande de lo que vemos aquí, pero bueno, esto es lo que era Moscú en los años 20, y él ni siquiera sale mucho de los distritos centrales. Está en contacto sobre todo con representantes del mundo cultural, teatral, por supuesto, porque tanto Asia Latsis como el Bernhard Reich, que se convierte más tarde en el marido de Asia Latsis, en ese momento es el competidor de Benjamin en los asuntos amorosos, los dos son del mundo de teatro, actores, directores, entonces es un punto de vista muy peculiar. Lo que ve Benjamin es, por lo tanto, una mirada muy, muy fragmentaria, una visión muy fragmentaria y apartada, porque Benjamin no habla ruso, intenta aprenderlo, pero no consigue, tiene poco apoyo, a diferencia de Kish, que evidentemente recibe todo el apoyo del partido y de las autoridades,
Es curioso, pero la mayoría de la gente con la que trata Benjamin en estos años luego sufre o directamente de la persecución estalinista, quizás no sufre tanto, pero está completamente apartada del mainstream del Partido Comunista. Bueno, para acabar, el dilema del espectador o spectator y la perspectiva que sigue vigente. Vamos a ver. ¿Por qué? Porque Benjamin, no en, la, en el diario mismo, pero en una carta que, describe, que escribe a Buber poco, poco después de volver a Moscú, habla de su impresión, y la impresión es la siguiente. Él ve Moscú como un cúmulo de posibilidades para la revolución. Dice, la revolución puede que fracase o la revolución puede que tenga éxito, pero de todas formas no se va a parecer a nada que nos imaginamos. O sea, va a ser una cosa completamente distinta. Putin, por cierto, también es un producto tanto del éxito como del fracaso de la Revolución Rusa, que fracasó finalmente con la disolución de la Unión Soviética. Y la imagen es interesante también porque, por un lado, recoge la madre patria, por otro, está replanteado en un contexto muy diferente. Y tercero, porque las perspectivas de las que estamos hablando aquí se perdían en los años 20, se perdían en los años 50 con la Guerra Fría, se pierden ahora otra vez más. Yo veo mucho peligro en volvernos unidimensionales. A ver, si el Departamento de los Estados Unidos publica una opinión negativa sobre Putin, es obvio, porque es el Departamento de Estados, del Estado de los Estados Unidos. Pero en la academia la idea sería coger esta opinión y coger la otra y coger una tercera, cuarta y quinta, contrastarlas para llegar a una idea mínimamente verídica de lo que está pasando, tanto ahora como históricamente. Por lo tanto, las tres visiones y, a partir de ahí, preguntas. Sí, si li sembla bé al Gennadi, ara li passem la paraula al Francesco Maria Mengo, i després fem les preguntes conjuntament. No, si de cas, que lleu vos de cadira, que és més fàcil. No, si el tens posat, només has de tancar. I... Doncs, mentrestant, presento el Francesco Maria Mengo. Francesco. De fet, jo el vaig conèixer per la seva tesi doctoral, va fer una interessantíssima tesi doctoral en italià, la qual cosa em va obligar, com que tinc la mala costum de llegir-me les tesis, doncs mai havia estudiat italià i em va obligar... Després van dir que amb un italià força complicat, doncs vaig quedar content, perquè ara puc dir que sé una mica d'italià, com a mínim per llegir-lo a ell. Em vaig assabentar del que no sabia de Fiume, Riesca, trieu com vulgueu, de la minoria italiana, de les visions diverses que hi havia sobre les perspectives diverses. Per sort, en Francesco forma part del Grenz. Trobo que la seva perspectiva ens enriqueix. I quan vam fer les jornades el vaig convidar i vaig dir tria algú italià que hagi anat a Rússia com a viatger i que penses que sigui interessant, i em diu, jo ho tinc, Gramsci. Molt bé, doncs Gramsci. I ens parlarà de Gramsci. Molt bé. Vale. Moltes gràcies al professor Pic per l'organització de la conferència i moltes gràcies a totes vosaltres per ser aquí. I, bueno, com ja vam dir, parlaré del Gramsci, de la llarga estada del Gramsci a Moscou entre 1922 i 1923, i m'enfocaré sobretot a les tres marcs d'activitat política, vida personal i impressions de viatge. Bueno, sobre la trajectòria política i vital de l'Antonio Gramsci, ja es va escriure tot tipus d'obra, de fet, en molts sectors, de la historiografia a la teoria política fins a l'anàlisi filosòfic. Per altra banda,
són fàcilment imaginables les raons per la historització del personatge, perquè bueno, entre les dades més significatives sobre la vida del Gramsci, que era polític, periodista, politòleg i filòsof, recordem que va ser membre fundador del Partit Comunista d'Itàlia, guiant amb la seva corrent vinculada a la revista L'Ordine Nuovo, l'escissió del Partit Socialista ratificada amb el Congrés de Livorno del 1921, i va presidir el partit des de 1924, acabant a presó amb la il·legalització dels partits polítics per règim feixista a l'any 1926 i d'ençà no tornant mai a llibertat fins a la mort a l'any 1937. Al mateix temps, cal destacar les seves aportacions politològiques més importants, com ara, per exemple, la conceptualització de l'hegemonia, o les reflexions sobre el paper polític dels intel·lectuals, o també la teorització de la cultura nacional popolare com a lloc d'acció per a la producció d'hegemonia. Entre les obres amb caràcter biogràfic general sobre la seva figura, destaquen per conegudes les biografies del Giuseppe Tamburrano, del Giuseppe Fiori, la de l'Antonio Santucci, i la nova biografia de l'historiador italià de la Universitat de Torí, Angelo Dorsi, que va sortir l'any 2017, tanmateix ha sigut la primera en enfocar-se per una bona quantitat d'espai en l'estada del Gramsci a Moscou, com vam dir, entre 1922 i 1923. Precedentment, aquesta part va ser deixada més enrere per les biografies italianes tradicionals, així com per una obra biogràfica d'abast internacional com la Gramsci del James Joel, que es van enfocar sobretot en la seva activitat política a Itàlia. La Maria Luisa Righi, investigadora de l'Institut Gramsci de Roma, lamenta que si la temporada moscovita del Gramsci no va ser estudiada com altres, és degut també a la falta de documentació, ja que les cartes escrites pel mateix Gramsci són poques en aquesta temporada i en la seva majoria adreçades a les germanes Schucht, i tractant temàtiques, podem dir, més lleugeres, encara que no faltaran tampoc comunicacions amb membres dels partits comunistes italià i soviètic. Tanmateix, la llarga estada del Gramsci a Moscou va ser una temporada molt important per la seva vida. Arribat per a participar en la segona conferència de l'executiu de la Tercera Internacional, els problemes de salut que ja tenia es van agreujar, i per aquesta raó, així com per les evolucions polítiques a Itàlia, com tindrem manera de veure, va haver de quedar-se per un temps més llarg a la capital soviètica, on va conèixer també la Yulia Schucht, amb la que, sempre en Moscou, l'any 1923, es casaria. A banda de les raons de vida personal, aquesta fou també una temporada important per l'activitat política del Gramsci, que va tenir d'aquesta manera l'oportunitat de participar en primera persona a l'activitat d'organismes del mateix Partit Comunista de la Unió Soviètica, encara que, com el Gennadi va dir, encara no es deia així. Bueno, una mica de cronologia de l'activitat política del Gramsci. El polític italià va arribar a Moscou el dia 3 de juny de 1922 per a participar, com vam dir, a la segona conferència eixamplada del Comitè Executiu de l'Internacional Comunista, la primera part de la qual va tenir lloc del 7 a l'11 de juny. No era la primera conferència de l'Internacional Comunista a la que Gramsci prenia part. Després de la primera participació d'una delegació italiana a una trobada internacional del Comintern, o sigui, la segona conferència a l'any 1920, abans de l'escissió de Livorno, i doncs hi va participar una delegació del Partit Socialista Italià formada per la seva corrent esquerrana d'aleshores, els massimalisti, i estava representada per l'Amedeo Bordiga i el Giacinto Menotti Serrati. El Gramsci, de totes formes, ja havia participat en la trobada internacional del Comintern de 1921, juntament amb el Bordiga i amb l'Antonio Graziadei, l'home al costat del que estava la foto d'abans. Va ser juntament amb els dos que Gramsci va viatjar per a 9 dies del 26 de maig de 1922, quan van anar amb tren des de Torí, fins a l'arribada del 3 de juny, i un cop a Moscou s'ha ajuntat al grup també el deputat del Partit Comunista d'Itàlia, Ercilio Ambrogi, que ja es trobava a Moscou. A la conferència de l'executiu, el Gramsci va ser anomenat representant italià de l'organisme. Tot i això, la trobada no va ser pas fàcil per ell. Emmarcant-se en una estona de problemes físics i psicològics, entre els quals destacaven, per exemple, forts episodis de migranya, i un principi de depressió que el mateix Gramsci ja havia identificat com tal, els 9 dies de viatge van tenir una
forta repercussió sobre les condicions de salut del líder comunista italià. Sobretot, l'acadiment més esgotador per ell, el que va acabar de minar la seva salut, va ser justament la mateixa conferència de l'executiu del Comintern. Allà en Gramsci va ser pressionat perquè el seu partit es sotmetés a la voluntat soviètica, recolzada també entre la Comissió Italiana pel Bordiga, d'imprimir als partits del Comintern una política de front unit amb el Partit Socialista, del que el Partit Comunista d'Itàlia ja havia sortit l'any anterior. Obrint una parèntesi explicativa sobre les anomenades polítiques de front unit, que el Comintern hauria hagut d'assumir per voluntat del Partit Comunista Soviètic, es pot veure com la Internacional Comunista hauria demanat als partits membres l'assumpció del frontisme justament al seu congrés de novembre de 1922, a les teses sobre les tàctiques. Com podem veure des dels mateixos documents polítics de producció del Comintern que ens va fer públics a 1956, en un context que era llegit per les forces comunistes soviètiques com de capitalisme declinant que ja s'estava apropant al seu col·lapse, el que la Internacional Comunista plantejava era constituir una política de front unit a partir del nivell sindical entre les forces comunistes que n'haurien constituït l'avantguàrdia política al capdavant de qualsevol forma de mobilització i les socialistes no revolucionàries, però alhora no socialdemòcrates. L'elaboració teòrica del concepte ja havia sigut presentada al Congrés de 1921 pel Trotsky i s'emmarcava en alguns dels anomenats 21 punts elaborats pel mateix Lenin, que cada partit hauria hagut d'observar per adherir-se a la Internacional i formar-ne part. En particular, el punt 7 demanava als partits comunistes el trencament de qualsevol línia política comú amb els reformistes i amb els socialdemòcrates, anomenats com era costum oportunistes, entre els quals es citaven explícitament també, per exemple, el punt 7 dels 21 punts, socialistes italians, específicament el Turati i el Modigliani. I el punt 2 preveia que qualsevol organització partítica que volgués entrar en el Comintern remogués de les seves files tota component reformista i centrista. Això hauria sigut justament la tasca del Partit Comunista d'Itàlia un cop posada en marxa la política de front comú amb la component maximalista del PSI. I veurem més endavant com acabaria de fet la qüestió. Les polítiques de front unit entre els partits del Comintern podien crear problemes gestionals primàriament al Partit Comunista d'Itàlia, que acabava de néixer i, a més, justament d'una escissió dels socialistes. Després d'acceptar oficialment les condicions del Partit Comunista Soviètic, el Gramsci va escriure durant l'estiu dues cartes de crítica a la decisió del comitat. A la primera, siglada juntament amb l'Ercilio Ambrogi i adreçada a l'aleshores president del Comintern Grigori Zinoviev, els dos delegats del Partit Comunista d'Itàlia es van mostrar crítics amb la decisió, demanant més aviat a la Tercera Internacional més suport per eixamplar les bases del Partit Comunista italià. A la segona, el sol Gramsci, escrivint el referent del Comintern per la qüestió italiana, el Karl Radek, va atacar el Giacinto Menotti Serrati, identificat pel Comintern, que ja ho va conèixer com a delegat socialista italià al Congrés de 1920, com el millor referent polític pels comunistes entre els socialistes maximalisti per a la creació pràctica del Front Unit. En Gramsci va definir el Menotti Serrati com totalment desconnectat de les masses obreres i de la seva realitat cultural i social. Justament després de l'obertura de la conferència de l'executiu, en Gramsci va caure malalt. A la migranya de la que ja sofria es van afegir una febre, dificultats de deambulació i moviments involuntaris de braços i cames, tant que, com ensenya el Dorsi, el mateix Zinoviev, preocupat que fos un cas de malària, va insistir per a que Gramsci ingressés al sanatori del parc de Serebrianibor, a la perifèria nord de la ciutat de Moscou. En el sanatori, el Gramsci va conèixer un altre pacient, la funcionària del Ministeri d'Educació, Evgenia Schucht, que s'hi trobava ingressada des de 1919. D'origen jueu, la dona havia viscut a Roma des dels seus 18 anys, mudant-s'hi en 1908, i doncs podeu veure que a la fotografia aquesta tenia 15 anys, per a cursar la local Acadèmia di Belle Arti, fins a l'any 1914. Un cop tornada a Rússia i començada la seva feina d'ensenyant, després de la revolució, l'Evgenia va entrar en el Comissariat del Poble per a l'Educació i al febrer de 1919 finalment va entrar al partit. Sobre allò que la va portar a ingressar al sanatori de Serebrianibor aquell mateix any, al desembre, la Maria Luisa Righi, a partir del testimoni dell'Antonio Gramsci II, net de l'intel·lectual italià nascut justament a Moscou, postula que hagi tingut al seu pes la condició del seu lloc de feina. A la Rússia de 1919, diu Righi, les dificultats de subministrament de menjar i combustibles eren molt fortes
i els despatxos del Ministeri d'Educació no n'eren cap excepció. A l'arribada de l'hivern, la temperatura de l'edifici no superava un grau centígrad. La cafeteria no tenia gairebé menjar. Un dels records més benvolguts de l'Evgènia dels darrers mesos de 1919 va ser quan una seva superiora la va convidar a un te amb sucre al seu despatx. Va ser en aquestes condicions de vida que l'Evgènia, al mes de desembre, va tenir una paràlisi a les cames, raó per la que va ingressar al sanatori. Quan hi va arribar també el Gramsci, els dos es van conèixer aviat. L'Evgènia en principi s'hi va apropar per a refrescar el seu italià, i el Gramsci es va mostrar interessat a les evolucions polítiques del nou règim pel que feia al tema de l'educació. Els dos ja tenien una relació d'amistat quan al setembre de 1922 el Gramsci va conèixer la seva germana més jove, la Júlia, aquí en una foto d'aquell mateix any, que també havia viscut per uns mesos a Roma durant l'estada de l'Evgènia i allà havia après una mica d'italià. El Gramsci va quedar des del principi amb una opinió molt positiva de la Júlia, tant a nivell intel·lectual com estètic. Aviat els dos van començar un propi intercanvi de correus i van passar sempre més temps junts durant les visites de la Júlia a l'Evgènia. La Júlia vivia i treballava com a ensenyant de música a la ciutat de Ivanovo-Vasnyesensk, 300 quilòmetres al nord-est de la capital. I allà el Gramsci va anar el dia 16 d'octubre per una xerrada a la seu provincial del Pecús. Hi ha dubtes sobre si aquesta intervenció, organitzada pel secretari ciutadà del partit d'Ivanovo-Vasnyesensk, Ivan Koroatkov, suposo, va ser planejada sota sol·licitud del mateix Gramsci, perquè la Júlia haurà fet de traductora, o si va ser el partit a prendre la iniciativa. Mentre la Maria Luisa Rigui ens diu que el Gramsci, en realitat, va tenir una trobada a Moscou amb el secretari local d'Ivanovo-Vasnyesensk el dia 13, no s'ha d'oblidar també, com ens recorda el Chris Ward, que la zona d'Ivanovo-Vasnyesensk portava des del febrer d'aquell mateix any sense sacsejada per vagues i revoltes entre el cap i la ciutat contra les mesures d'acumulament del cotó. I des del mes de març hi eren vigents la llei marcial i un toc de queda. En aquesta situació, i recordant també la crida que en el mes de juny la secció extractual del partit va fer perquè els voluntaris revolucionaris de les regions contigües vinguessin a defensar-hi el socialisme, pot no ser absurd pensar que l'arribada del Gramsci, personatge polític de primer pla en el Comintern i de totes formes ja conegut a Rússia, pugui haver servit també com a eina de tranquil·lització de la població local i d'aquesta manera d'ensoviment del conflicte social. Aquesta hipòtesi és sufragada també per la Noemi Ghetti, ella també investigadora de l'Institut Gramsci de Roma, que recorda les capacitats afabulatòries del Gramsci en públics de tot tipus i afirma també que la presència d'un important personatge que vingués d'un context exterior pogués contribuir a calmar els ànims amb el pensament de que la Unió Soviètica ja era el referent polític de tot un món. A la xerrada, el Gramsci va recordar al públic, ensenyant-la com un èxit, la resolució del 19è congrés del PSI, que havia tingut lloc a Roma de l'1 al 4 d'aquell mateix octubre de 1922. En aquest congrés, la corrent reformista del partit, la del Filippo Turati, que buscava al partit un rol d'oposició exclusivament parlamentària a l'estat liberal, havia sigut expulsada per la maximalista guiada pel Menotti Serrati. Tot i els esforços del Turati i de l'altre reformista Claudio Treves per mantenir la unitat del partit. D'aquesta manera, el Partit Comunista d'Itàlia hauria tingut en el PSI un interlocutor polític ja depurat dels elements que recolzaven l'estat burgès, en vista de l'actuació de la nova política de Front Unit. El dia 28 del mateix mes, amb la marxa sobre Roma de les camises negres i el conseqüent apuntament del Mussolini com a cap de govern pel Vittorio Emanuele III, el Partit Nacional Feixista prenia el poder a Itàlia. Amb això, per una banda, queien totes les condicions per l'afirmació del socialisme bolxevic a Itàlia, al context de la qual tan sols dos anys abans, en l'anàlisi conjuntural del segon congrés, havia sigut llegit com el més apte per a un èxit de les forces comunistes. Per altra banda, la tornada a Itàlia del Gramsci i de la resta de la delegació italiana a Moscou, com veurem, es va dificultar definitivament d'aquesta manera. Aquesta va ser la condició amb la que el PSDI, representat també pel Gramsci, que aquí podeu veure a baix a l'esquerra al congrés, va participar justament al quart congrés del Comintern entre el 5 de novembre i el 5 de desembre de 1922. La qüestió italiana de l'aliança cooptativa de Front Unit entre PSDI i PSI, tot i el cop d'estat feixista, continuava sent una temàtica actual.
A l'obertura del Congrés es va promulgar un manifest als treballadors italians en el que es responsabilitzava de l'arribada al poder del feixisme també als socialistes reformistes, definits com qui va anar amb mitges tintes i purugament. I es garantitzava que les polítiques de Front Unit haurien portat a l'organització de formes de resistència. Un document específic de resolució sobre la qüestió italiana, a més, recolzava l'adopció ara oficial de les polítiques de Front Unit com a primàriament important per al PSDI, ja que en la nova situació de domini del feixisme, les forces comunistes i socialistes, ara ja depurades dels centristes, haurien tingut la perspectiva d'actuar aviat a la clandestinitat. Per aquesta raó, la resolució específica apretava el temps per la constitució del subjecte unitari, que hauria hagut de constituir-se abans del mes de març. El Gramsci va ser apuntat pel Comintern com a membre de la comissió de fusió, que però no va arribar mai a engegar-se de debò. Quan es va complir l'entrada del Partit Comunista de la sola corrent maximalista del Menotti Serrati, en 1924, el partit ja estava a punt d'entrar a la clandestinitat i estava controlat des de l'exterior. El 3 de febrer de 1923, el Bordiga va acabar a presó, mentre l'Angelo Tasca i l'Umberto Terracini, entre d'altres, expatriaven. El mateix Gramsci, en una carta a la Júlia del març de 1923, assenyala que ja tingués una ordre judicial de cerca i captura a Itàlia, com li van comunicar des del Comitè Central del PSDI. No obstant això, en els dies posteriors al Congrés, fins al 18 de gener, la Comissió Italiana, formada per Gramsci, Scocimarro i Tasca pel PSDI, i els deputats del PSI, Maffi i Menotti Serrati, que havien arribat a Moscou al tancament del Congrés, va treballar durament sota el control dels funcionaris del Comintern, al Hotel Lux de Moscou, on el Gramsci ja allotjava i ja havia estat abans d'entrar a Serebrianibor. En aquests dies de gran esforç físic, per una persona que havia estat ingressada a una clínica per 4 mesos, fins a poques setmanes abans, recordem-ho, i estrès psicològic també, per la mateixa raó, també pel càrrec de feina que presumia un esforç com aquest. El Gramsci, en una carta de 1927 des de la presó de Turi, va testimoniar que trobés molt a faltar la Júlia i recordava amb tendresa d'haver pogut passar amb ella 5 dies, del 25 al 30 de desembre de 1922, anant també a visitar l'Evgènia al sanatori i adobant fins i tot un arbre de Nadal per aquesta última. Aquí caben les consideracions que podem treure sobre les impressions de viatge del Gramsci a Moscou, tema central d'aquest congrés. Caben aquí perquè, si pensem als testimonis del mateix Gramsci sobre les seves observacions de l'espai natural, urbà, humà de la Unió Soviètica d'aleshores, el primer element en destacar és l'efecte cap a Serebrianibor, que el Gramsci va expressar reiteradament a les seves cartes durant i després la permanència a Moscou. Per descomptat, en aquest context cap també el sentit connotatiu del lloc. La clínica al mig del Gran Parc a nord de Moscou va ser el lloc on el Gramsci no només va millorar les seves condicions de salut després d'una estona de gran estrès físic i psicològic, sinó també, com vam veure, el lloc on va conèixer una amiga estimada com l'Evgènia i mitjançant aquesta la Júlia, que seria la seva companya. Però encara si només ens enfoquem en els aspectes denotatius de l'apreciació del Gramsci cap al sanatori i el Gran Parc al seu voltant, amb els seus pins que aquí podeu veure aquesta foto, per descomptat contemporània, destaca des del principi l'efecte que la seva bellesa va procurar al Gramsci. Aquest, per exemple, parlant de l'arribada de la tardor de 1922 al parc, ja caracteritzat per la seva vegetació, significant el seu nom literalment pineda platejada, va afirmar, cito literalment, "el bosc d'argent ja es va fent d'or". Serebrianibor va ser també teatre de molts dels seus primers moments d'intimitat amb la Júlia, a les cartes a la qual el Gramsci recordava, per exemple, les llargues passejades junts a la llum del setembre, o, sempre citant literalment, el contraband del dia a dia gaudit en la misteriosa cabana en el bosc. Serebrianibor tornaria després a una carta de l'Evgènia a la més gran de les germanes Schucht, la Tatiana. L'Evgènia hi va recordar els seus moments amb el Gramsci a la primavera de 1923, amb el polític italià que recurrentment encenia fogueres als llocs aïllats del parc, on els dos s'asseguessin, perquè la cunyada i amiga no sentís fred a les cames, de les que ja estava tornant a prendre l'ús, mentre la neu de l'hivern començava a fer-se un costat. Els dos, recordava l'Evgènia, s'estimaven passar aquest moment a la tapor del foc,
enmig de la naturalesa de la pineda platejada. Segons ell, al Gramsci li encantaven les moltes rieres del parc, que aquí podeu veure a una foto d'època, gelades, a les que sovint tirava pedres fent-les rebotar. Anant més enllà de la dimensió més intimista i de la bellesa d'un parc natural, la qual hauria pogut fer que es representés com a un lloc allunyat de la societat, el Gramsci sembla deixar uns testimonis d'apreciació del dur context de la Rússia d'aquells anys a les seves cartes posteriors. Perquè fa la ciutat on vivia la Júlia, Ivanovo-Vazniesensk, el Gramsci, per exemple, a una carta de la presó amb data 24 d'agost de 1931, va recordar amb nostàlgia el Museu Etnogràfic de la ciutat, fent fins i tot bromes sobre la mòmia que hi era conservada. No gens menys, el membre del Comintern, a la mateixa carta, recorda també el context de fam i de penúria generalitzades a la Unió Soviètica d'aleshores, encara que sense afegir més detalls ni explicacions. La Noemi Ghetti, tot i això, recorda la il·lusió que va provar el Gramsci abans del seu primer viatge, el de 1921, per estar a punt d'anar en persona a visitar, a més tenint un càrrec polític, la Unió Soviètica, que ja s'havia convertit en el principal referent i coordinador polític per les forces comunistes de tot el món. I com dèiem, el Gramsci va quedar al cor la Moscou on va néixer el seu amor per la Júlia, que hi havia tornat a viure un mes abans que ell hagués de marxar cap a Viena. Al cap d'any de 1924, el líder comunista italià va escriure a la Júlia una carta on la capital d'Àustria era definida com a més trista i desconsolada que Moscou. Aquí no hi ha trineus que llaurin alegres i estridents la blancor dels carrers, només el tramvia amb el seu soroll. El desplaçament del Gramsci a Viena va ser decidit pel Comintern al setembre de 1923, establert per finals de novembre amb la finalitat de reorganitzar el Partit Comunista d'Itàlia a l'exterior abans de les eleccions de 1924, que finalment van veure una victòria rasant del bloc nacional fagocitat pel Partit Nacional Feixista. El Gramsci va arribar a la ciutat austríaca el dia 4 de desembre. Al moment en què ell deixà Moscou, la Júlia ja estava embarassada. El primer fill de la parella, el Delio, va néixer el dia 10 d'agost de 1924. El Gramsci, electe com a diputat, havia tornat a Roma a l'abril. Les germanes Schucht en un primer moment es traslladarien totes tres a Roma i, tot i això, i encara que fos cobert per la immunitat parlamentària, la seguretat personal del Gramsci en els dos anys abans de 1926, arran d'episodis com l'homicidi del Matteotti, va disminuir. El juliol de 1926, la Júlia, embarassada el vuitè mes, va tornar a Moscou a casa dels pares per no sentir-se segura. El mes següent va néixer a Moscou el segon fill de la parella, el Giuliano, que mai no coneixeria son pare. Després de l'atemptat de Bologna el 31 d'octubre de 1926, amb la il·legalització del Partit Comunista i de la resta de partits polítics, menys que del Partit Feixista, i la suspensió de la immunitat parlamentària, el 8 de novembre d'aquell mateix any el Gramsci va ser detingut. No tornaria mai a llibertat. I com vam veure, encara des de la presó seguiria recordant els moments d'aquell any i mig a Moscou. El líder comunista italià l'any abans ja havia anat a la capital soviètica, el centre de referència del seu món ideològic, cultural i polític, il·lusionat per a descobrir els avenços de la pràctica diària del socialisme real. En va quedar decebut. Realment no en tenim informació des de les seves comunicacions, encara que podria estranyar trobar signes de desil·lusió cap a la realitat soviètica a les cartes d'un dels polítics comunistes més importants, respectats i recordats a la història, i que a més era en comunicació constant o amb altres líders comunistes italians i mundials o, com en el cas de la germana Schucht, amb persones residents a la mateixa Unió Soviètica i subjectes a la seva censura de correus. Ni molt menys destaquen, a la documentació observada, exemples clars d'apreciació cap a la nova societat soviètica per si mateixa. El que sí és present a les descripcions del context soviètic del Gramsci és la dimensió més personal, la més íntima. La dimensió humana d'un líder polític, ideòleg i teòric de clara fama, amb els seus sentiments, els seus enamoraments, les seves fluixedats i també les seves nostàlgies, un cop allunyat de les persones estimades amb la força del deure polític abans i de la repressió després. Arran del gran estrès de l'arribada, el Gramsci va acabar en un lloc de naturalesa, allunyat pel que fos possible de la realitat de la capital soviètica, on va trobar l'ocasió de descansar i on va conèixer una amiga i una companya, amb les quals va passar moments de tendresa. Amb la mateixa tendresa, el Gramsci va recordar fins i tot l'hivern a la ciutat de Moscou,
dibuixada quasi com un context més natural i primigeni que la Viena del soroll del tramvia. El viatge que va afirmar definitivament la consideració positiva del Gramsci per part dels aparàtxics soviètics es pot hipotitzar que va ser per ell més aviat una estona de relativa pau, que mai no hauria tornat. Gràcies. Si us sembla bé, abans de l'última ponència que tancarà les jornades, podem fer preguntes d'aquestes dues ponències i després farem l'última ponència i tancarem. Esteu d'acord? Alguna pregunta? Tu que es preguntes, perfecte. Com que anem bé de temps, igual jo també pregunto. Ok, gracias. No, yo tengo más bien curiosidades. Quería saber, los viajeros alemanes a Rusia, ¿viajaban solos? Porque tú has dicho algo sobre el segundo, el periodista, que tenía un ayudante o algo. Entonces me interesa mucho esto. Y luego, bueno, otra curiosidad que no pude preguntarle al doctor Mengo, ¿Cómo se enfrentaron esas mujeres rusas a la sociedad de Italia cuando se quedaron ahí solas? Solo esto. Vale. Es una cosa que no se puede contestar de la misma manera en todos los casos. Benjamin viajaba solo, como iba por la vida. Era un solitario, también le gustaba estilarse como solitario, como Baudelaire del siglo XX, etcétera, etcétera. Pero evidentemente conoce en Moscú a Szilágyi y a Bernhard Reich, los dos. Claro, es un triángulo amoroso, una situación un poco incómoda para todos, me imagino. Pero él mismo sí, que entra solo. Kish. Sabemos muy poco de cómo viajaba. Probablemente viajaba solo, pero, claro, tenía muchísimo apoyo de todas partes. Es decir, podemos estar muy seguros, a veces lo menciona en el libro, a veces no tanto, que siempre tenía algún ayudante que le traducía, a alguien que le mostraba esto y lo otro, o sea, es porque Kish hablaba un poquito el ruso, habiendo crecido en Praga, hablaba el checo, o sea, hablaba el checo y el alemán, por lo tanto, el ruso no le resultaba muy, muy difícil, pero aún así no hablaba el ruso, es decir, era alguien que sí necesitaba traducción en cosas para tener información precisa. Pero claro, a diferencia de Benjamin, es alguien que se ubica muy bien en todo este mundo y además tiene muchísimo apoyo. Y Obst tiene su ayudante académico, probablemente un doctorando, no lo sé. No, lo menciona en los agradecimientos, pero no dice cuál es su puesto, y Obst también recibe un cierto apoyo de parte de las autoridades soviéticas, mientras que Benjamin no recibe, bueno, está en relación con Vox, con Kamineva, pero es uno más de tantos otros, es el que menos apoyo recibe. Vale, bueno, por lo que hace la pregunta sobre las hermanas Schucht. O sea, por supuesto tenemos que plantearnos el asunto de que estamos hablando de dos temporadas diferentes de residencia en Italia, de la Evgenia en el primer caso desde 1908 hasta 1914. Y la Julia, bueno, había vivido ahí también por algunos meses. Y en el segundo caso estamos hablando de los
primeros tiempos del fascismo, justo antes de que, o sea, se convirtiera en una dictadura, no solo de hecho con la, o sea, con la total capitalización del mundo político por sus políticas, sino también en una dictadura institucionalmente sistematizada, con la supresión de los demás partidos políticos, por ejemplo. Y en este caso, bueno, de hecho, no me ha, o sea, no es algo que haya profundizado, lamentablemente, el tema de cómo se encontraran en Italia las hermanas Schucht. Hay que decir que la Evgenia y la Julia manifestaban cierta apreciación, de todas formas, hacia Italia, pero hacia la Italia que habían vivido en los años entre 1908 y 1914 la Evgenia, y por un no mejor especificado breve periodo la Julia. Y ¿cuántos años tenían cuando estaban en Italia? La Evgenia se mudó a Italia con 18 años y se quedó hasta los 24. Vale. No lo sé, voy a conjeturar algo. Probablemente eran de una familia adinerada que simplemente ha mandado a sus hijas a vivir a Italia, estudiar lo que sea. Era algo que los burgueses rusos hacían, como tantos burgueses a principios del siglo XX. Si tienes dinero y la hija dice, bueno, me encanta Florencia. Bueno, hija, ¿por qué no? Sí, sobre la familia Schucht, de hecho, era una familia adinerada, porque estamos hablando de una familia con el padre empleado público, empleado ministerial, bajo el, o sea, bajo los zares, que luego se empezó a acercarse al Partido Bolchevico justamente antes de la Revolución, y de esta manera, de hecho, se quedó con su trabajo, con el trabajo de antes. De esta manera, sí que estamos hablando de una familia económicamente estable, como mínimo. Felicitats. Bueno, de Walter Benjamin, doncs, he pres dades que desconeixia, i també m'ha permès conèixer tres... Bueno, Walter Benjamin ja... Però dos escriptors alemanys. Bueno, la meva pregunta és sobre Obst. Si no entes malament, dius que es conserva el Zeitschrift für Geopolitik aquí a Catalunya, has dit? O... El llibre que va escriure, Russische Skizzen, que és esbossos russos. Llavors, aquest llibre es conserva en la seva primera edició de l'any 25 a la Biblioteca de Catalunya. No es presta, però pots consultar a la sala de lectura. I probablement passa això també a les biblioteques alemanyes, bueno, a Múnich sé que és així, bueno, probablement a Berlín, etcètera, etcètera. Però no he trobat cap altra edició. I bueno, després l'altra, dius Obst, parla sobre el tractament d'Ucraïna, però pel que he entès no va, hi va ser o no... Està a Rússia, bueno, Obst està a Rússia en conjunt 6, no, menys, bueno, diguem 5 mesos.
Llavors, m'imagino, no posa dates, però m'imagino que estava a Ucraïna un mes aproximadament. Llavors, no era un viatge molt curt, però era un observador perspicaç, per tant, sí tenia una visió bastant clara del que passava allà. Un mes, probablement, bueno, potser fins i tot més, perquè primer estava a Kiev, després estava a Odessa, després estava a Crimea, que bueno, no se sap si és Ucrània o què és. Sí, de facto és Rússia, evidentment. I després estava també a Donetsk, a Donbass, amb tots els miners. Llavors tenia una idea molt clara i havia vist diverses parts del país. Llavors, la part de Donetsk és una part dedicada a l'economia, a la situació dels miners, coses que es fan bé pels miners i coses que es fan malament a nivell econòmic, o sigui, els despropòsits del sistema estatal, etc. etc. I la part que tracta de Kiev, hi ha com una digressió sobre la història d'Ucrània, sobre una mica sobre la geopolítica, una mica sobre la manera de gestionar aquesta qüestió nacional. I llavors el que diu Obst és els soviètics s'han trobat amb aquest problema de que havien d'estabilitzar el país i de que existia el nacionalisme ucranià bastant fort. I llavors, què possibilitats tenien? Vale. Manar l'exèrcit per tranquil·litzar la situació al principi està bé, però no pots matar a tothom. Has d'inventar-te alguna cosa per controlar la situació. I la resposta soviètica és l'autonomització, després fins i tot federalització, que és d'una part formal, perquè al cap i a la fi el Partit Comunista des de Moscou decideix el que passa, però que no és tan formal als anys 20, que això canvia després, però als anys 20 no és tan formal sobre el terreny, perquè fins i tot s'obliga als funcionaris russos a Kiev d'aprendre l'ucranià. L'escola es fa en ucranià. De fet, clar, el nacionalisme ucranià rep un impuls molt fort a través del règim soviètic. Per què? Perquè a l'imperi rus, els camperols i la gran part de la població russa i ucraniana eren camperols, la gran part no sabia escriure o llegir. L'alfabetització és una cosa que els soviètics impulsen molt. I llavors els camperols ucranians s'alfabetitzen als anys 20 en ucranià. I bueno, no sabem si Anderson i Hobsbawm tenen raó o no, però una de les teories de l'estat nacional i del nacionalisme diu, o diverses teories fins i tot, diu que aquest moment en el que els camperols comencen a escriure, a llegir, és un moment clau per sentir-se com una nació. Evidentment, els soviètics estan intentant construir una nació ucraniana socialista, no qualsevol nació. I si és una nació ucraniana socialista no passa res perquè hi ha una unió internacional de totes les nacions i hi ha pas i felicitat per tothom. Aquesta és l'utopia. La realitat és molt diferent. Però la teoria és molt cautivant, per això tanta gent hi creu. I el que veu Obst és, clar, ell veu tan sol aquest moment, no? Tardor de l'any 24. I diu, mira,
no va ser tan tonta aquesta decisió d'intentar donar una mica de drets, una mica de gestió cultural, etcètera, etcètera, als locals, en aquest cas als ucranians, perquè li funciona bé. O sigui, el règim és estable i hi ha un balanç, un equilibri. No hi ha més preguntes? Doncs jo en tinc un parell. Bueno, una anotació, potser després s'ho va repensar especialment quan els apliquen el Holodomor als anys 30, no només a Ucraïna, però sí a una bona part d'Ucraïna. Però jo tenia dues preguntes de les vostres interessantíssimes ponències. La tesi doctoral de Matías Heque, que parla de 100 viatges, sí. Tu en remarcaries, a part dels tres que has fet, algun que fos rellevant, i pel Francesco, doncs, la meva aportació era el viatge d'en Pestanya, i Pestanya es relaciona sobretot amb francesos i italians, vull dir, per una qüestió també idiomàtica, i sobretot ell com anarquista s'ho mira una mica de lluny, com anarcocomunista en aquell moment, i clar, diu, al principi ell està en el segon congrés de la Tercera Internacional i quan s'està discutint la creació de la Sindical Roja. I diu, al principi del congrés l'important és el Serrati, que és el successor de Mussolini a Avanti, però a mesura que s'acaba el congrés, Serrati cau en desgràcia i el senyor que passa a ser buscat per tot arreu, i no l'ha citat, i és un personatge que jo no en sabia res i el poc que he llegit m'ha fascinat, és Nicola Bombacci. I clar, ell també està allà i és que serà el primer secretari general del PCIP, més tota la història que va al darrere i com acabarà el 1945 amb el seu estimat amic Mussolini al costat. No me'n recordo el nom de tots els italians que surten amb el Pestanya perquè part del viatge el fa en italià, s'hi va citant els noms, perquè entre altres coses un dels motius pels quals Pestanya va allà és per crear, com he dit, la Internacional Roja, i per tant ell com a delegat de la CNT s'entén perfectament amb la UCI, i en canvi amb qui no s'entén són amb els de la CGL, però és els soviètics els que els diuen no, la CGL hi ha d'estar, encara que sigui reformista, encara que sigui de socialdemòcrata, encara que no sigui rupturista, hi ha d'estar. I llavors doncs, una mica era aquesta reflexió i aquest personatge de Bombacci que m'ha estranyat que quan citaves els que hi eren, doncs el 20 hi era i molt rellevant. Vale, bueno, si doncs el Pestanya, pel que dius, va anar-hi l'any 1920 a la segona trobada. Sí, en aquest any, al final és que el Menotti Serrati no és que ni tan sols cau en desgràcia, com dius, el fet és que sempre va quedar com un dels referents més importants del Partit Comunista Rus Bolxevic, cap a la, i de totes formes, d'aquesta manera també, de la resta del Cominform, de la resta de l'Internacional, entre els socialistes, com deia abans, no reformistes, no socialdemòcrates, però al mateix temps no revolucionaris i parlamentaristes. I d'aquesta manera, per exemple, aquest era el matís dominant entre els maximalistes que després s'escindrien de la component reformista al Congrés de 1922. La UCI no em consta que vagi participar més enllà de... probablement a la segona conferència, però després ja no hi va tornar, perquè després al final... Vale. Perquè després al final només s'hauria reservat la participació als organismes
ja o part directament dels partits comunistes o de totes formes vinculades també a nivell d'organització sindical. I parlant de la CGIL, és que aleshores era un sindicat de referència tant per la component maximalista dels socialistes com per pels comunistes, per descomptat. I, de fet, els dos partits eren les dues components de la base de la CGIL. Però les dues components compartien una ideologia molt enfocada en la importància del sindicalisme i de les lluites sindicals. Lluites sindicals que, en comptes, no eren força recolzades per la component reformista dels socialistes. Amb el Turati, que, per exemple, sí que havia, o sigui, va ser, de fet, un dels fundadors de la CGIL, 1898, em sembla. Bueno, de totes formes, el Turati, anant més endavant al llarg dels anys, va prioritzar sempre la sortida parlamentària a les lluites polítiques. I és que la CGIL, de fet, d'aquesta manera va començar a tenir, amb l'entrada dels maximalistes dins del Partit Comunista, va començar a tenir el vincle, l'enllaç indissoluble amb el Partit Comunista, que continuaria amb totes les vicissituds del Partit Comunista d'Itàlia i després Partit Comunista Italià, fins al Congrés de la Bolognina de l'any 1992, o sigui, la dissolució del Partit Comunista Italià. I, doncs, bueno, jo no titllaria de socialdemòcrata, com deies, la CGIL, però és que hi havia hagut ja evolucions pròpies del debat polític interior del Partit Socialista, que hauríem fet que la component socialdemòcrata ja no prioritzés tant la part sindical i no fos tan propera a la CGIL com la component maximalista i com els comunistes. Espero haver contestat. Vale. Estic pensant com contestar aquesta pregunta. Destacar 1, 2, 3, 4, entre 100 és molt difícil perquè serà molt, molt parcial. La particularitat de la recerca d'aquesta obra de Matthias Hecke és que ell intenta utilitzar la multitud de les descripcions per fer una anàlisi funcional d'aquests viatges. Llavors, ell no està interessat en què diria aquesta persona o aquella ideològicament, sinó quant costava el passatge. Com s'organitzava això abans de l'any 29, per exemple, quan es funda Inturist, que és l'agència estatal per viatges a la Unió Soviètica. Qui ajudava? Què podien veure i què no? Etcètera, etcètera. Per tant, és una mica difícil. Però, per no repetir els noms coneguts, jo diria potser un periodista també, però ja poc conegut, com Paul Schäfer, que va estar a la Rússia des del 21 fins a 1930 i que també va publicar un llibre. Era un corresponsal que estava establert a Moscou durant molt de temps i que tenia molt bons contactes amb el partit, que Stalin li donava entrevistes, etc. I al cap i a la fi va ser expulsat
per ser massa crític amb el règim soviètic, perquè clar, l'any 1930 això ja s'ha tornat molt, molt lleig. Però sí, jo diria Paul Schaeffer que té un llibre no traduït al castellà, potser a l'anglès, però ni tan sols estic segur. Paul Schaeffer també és molt interessant perquè es va casar amb una ex-princesa i els dos se'n va anar d'Alemanya a viure als Estats Units perquè Schaeffer no era jueu, però allò de Hitler no li agradava gaire. No era ni jueu ni comunista, però era un alemany que deia no, això no pot ser. Llavors se'n va anar als Estats Units i van publicar un llibre evidentment molt crític amb les vivències de la seva dona a la Revolució, però al mateix temps aquest llibre es va convertir en un... Ara podria mirar... es va convertir en un llibre molt llegit a les universitats americanes. Llavors va influir en la imatge de la Unió Soviètica als Estats Units. No, aquest no és. Anti-Nazi, anti-Stalin, editor. Aquí... a veure si trobem el seu llibre. No, aquí no el trobem. Aquí, vale. Llavors, clar. Escriu sobre Rapallo, etcètera, etcètera, i aquest és el llibre, 7 anys a la Unió Soviètica, i aquest és el pseudònim, Natalia Petrova és el pseudònim seu i de la seva dona, Twice Born in Russia, My Life Before and in the Revolution. I aquest llibre es va convertir en un llibre molt influent a les universitats estadounidenques. Llavors, és molt interessant llegir-lo per veure la percepció de la Rússia soviètica als Estats Units, perquè això també influeix en la imatge durant la Guerra Freda, evidentment. Doncs queda només la cloenda, i abans de la cloenda queda una cosa, aplaudir-los.